El pare Welch o Welch m'ha fet venir. És millor robar els negres que matar la dona. Però això no ho confessem, oi, Mary bonica? Això no ho anem a confessar. Fa 4 anys que aquell pobre gordo va morir i està esperant a la tomba que fem justícia. Doncs no sé, potser se'n van fotre de les bambes d'algun pobre xaval que l'única cosa que havia fet era demanar-los per ballar. No tenies cap necessitat de dir-ho. En això estaríem d'acord. No puc ni imaginar-me que algú s'emporti els meus ossos un cop jo estigui morta. El bingo és per agafar diners per ajudar els negres de l'Àfrica, que es moren de gana. Això és potín, el que beveu? I els morts no entren dins un cotxe si no és que algú els hi fica dintre. I vol quedar-se amb tots els diners que recollim al poble pels negrets de l'Àfrica. Disculpes per haver-t'ho preguntat. Quan et mors, on van a parar les polles? I t'he dit que deixis la calavera de la meva ona! T'accepto les disculpes.